poden unir-se els conceptes de ciència i humor. Podem riure d'uns teoremes i principis que molts encara no acabem ben bé d'entendre, doncs sembla que és possible si ho fem amb aquest llibre. Si tu me dices gen, lo dejo todo. Ens acompanya un dels membres del grup de Big Bang Theory, que són els que han fet aquest llibre. Ell és llicenciat en física i doctor en astrofísica. En Xavi Luri, molt bon dia. Bon dia. Benvingut. Gràcies. Abans li explicava que quan vam rebre aquest llibre, que no sabíem ben bé de què anava la cosa, totes les persones que hi estan implicades tenien tants càrrecs que pensàvem, són humoristes i ens estan prenent el pèl. No és veritat, però sí, sou científics, tots els que formeu part de la Big Bang Theory. Ens proposeu riure de la ciència i ara ho dèiem, riure de coses que les persones que no en tenim massa idea d'això de la ciència no acabem d'entendre. Ens en podem riure tot i no ser-ne experts? Sí, bueno, un es pot riure de tot, però de fet l'objectiu és justament introduir conceptes que a vegades a la gent li fa por, i això no ho entendré, explicar-ho amb una mica d'humor i sovint ens trobem que la gent doncs els assimila, els accepta i entren molt més bé, per dir-ho així. Per tant, que a més de riure, aprendrem. Sí, sobretot a nosaltres ens importa molt el rigor científic, és a dir, podem posar humor en les coses que expliquem, en els monòlegs que fem, però sobretot ens preocupem del que diem, és científicament rigorós i volem transmetre coneixements vàlids. De quines coses ens parleu? De tot. Jo, en el meu cas, parlo d'astronomia, astrofísica, però tenim físics de partícules, genetistes, biotecnòlegs, una mica de tot, algun enginyer, cobrint gairebé tots els camps. Ara ho deies, perquè això entri una miqueta millor, ens ho vestiu amb sentit de l'humor, ens feu riure amb tot plegat. En aquest llibre el que hi trobem és una miqueta el que també trobem cada dimecres al Teatre Neu, al damunt de l'escenari. Sou científics de dia, us presenteu així de fet, i monologuistes de nit. Com neix tot això? Com s'us acut? De fet, és pura casualitat. Resulta que la FECIT, la Fundació Espanyola per la Ciència i Tecnologia, el 2013 va fer un concurs, que de fet és la versió espanyola local d'un concurs internacional, que es diu FameLab, que consisteix en que científics, gent que es dedica a la recerca, facin petits vídeos de 3 minuts o petits diàlegs, monòlegs de 3 minuts sobre el seu tema. Aleshores, jo vaig arribar a la semifinal amb 12 persones més i ens van conèixer, ens van caure molt bé, i quan va acabar el concurs, que va guanyar un de nosaltres, se'ns va acudir, escolta, per què no ens trobem algun dia i fem alguna cosa més? Doncs vam fer una actuació a Logroño, concretament, va ser la primera, en un lloc que sona una mica malament el nom, que es diu el Friconio, que és el Festival Friki de Logroño. I aleshores vam començar allà, la cosa va tenir èxit, ens van cridar a un altre lloc, s'ha anat disparant, m'ha sigut una bogeria aquest últim any, actuem al Teatre Neu, però és que actuem cada mes a Madrid, al Teatre de l'Arte, ens han cridat a Cosmo Caixa, hem actuat a molts llocs, i ara no és que ens haguem convertit en una companyia estable, però gairebé, però fem moltes coses, i a més ens han demanat de fer un llibre a partir dels nostres monòlegs, dels quals podeu veure al Teatre Neu. Hem fet un llibre on reproduïm els monòlegs i després introduïm una explicació més detallada de la ciència que hi ha en cada monòleg. Aquest grup, de Big Bang Theory, us presenteu i us autodefiniu vosaltres mateixos com a friquis de la ciència. A més de conèixer tots aquests principis, tots aquests teoremes, que ens deies, també és part de la voluntat d'aquest projecte, també us en rieu de vosaltres mateixos, de tots aquests mites que hi ha al voltant del científic, que ja vosaltres us ho avanceu, científic friqui. Correcte. De fet, jo, a part de científic, soc professor a la Universitat de Barcelona. De fet, he sortit de les pràctiques, he vingut cap aquí per parlar amb vosaltres. I també m'enric una mica amb el públic, aviam si els hi posaré un examen o una cosa d'aquestes, perquè és que és això. A vegades als científics ens costa una mica sortir del nostre context o dels nostres laboratoris o de l'àmbit en què ens movem i arribar a la gent. A vegades fas una xerrada i no pots parlar a la gent com parles als teus companys, perquè és un àmbit diferent. Doncs ens riem també a vegades, aquesta incapacitat de segons qui, de fer el canvi i de parlar d'una forma normal, com parlaries a la teva dona, als teus fills, a la teva família, de la feina que fas. Heu fet el canvi, i Déu-n'hi-do, de l'aula universitària o del vostre lloc de feina a l'escenari del Teatre Neu, on estem acostumats a que ens facin riure. Ha estat difícil aquest procés, perquè a més són moltes persones implicades, de trobar tots una mica al mateix punt?
Ha sigut, depèn molt de la personalitat de cadascun. Per exemple, un dels membres del grup, l'Eduardo, és d'aquelles persones que surt a l'escenari, diu hola i la gent ja riu. Té una vis còmica, una presència escènica brutal. Altres persones, com a mi és el meu cas, ens ha costat, hem hagut de fer un esforç o un canvi. De fet, una de les meves primeres actuacions a l'Ateneu de Barcelona va venir la meva dona, la meva cunyada, els meus fills, i venien amb l'esperit d'una mica, bueno, anem a veure si l'animem, que no sigui res. Van sortir d'allà rient i passant-s'ho molt bé, i no s'ho esperaven. I a mi no tenia aquesta vis còmica, però bueno, me n'he sortit. Sembla que jo no em considero graciós, però surto allà, explico coses i la gent riu, de manera que sembla que ha funcionat. La gent riu, la gent hi va, ho dèieu, els dimecres al Teatre Neu, però també esteu a altres ciutats de tot l'Estat. Ens feu riure, però ho deies, també la voluntat és la divulgació. Si no entenem alguna cosa del llibre, també podem interactuar amb vosaltres per mitjà de les xarxes socials, per acabar de deixar les coses clares, oi? Efectivament, tenim un Facebook, tenim un Twitter, estem a Instagram i tenim una pàgina web on tenim una adreça que també ens podeu contactar i sentiu-vos lliures d'enviar-nos preguntes. Ara no sé si és convenient que n'enviem moltes, perquè dieu que és un llibre d'humor intel·ligent, o sigui que si no riem estem quedant fatal. Exactament. És que un dels monòlegs, allò que diu, sense aquella veueta, que tots els friquis sabem que és Obi-Wan Kenobi, que et diu, riu, que això és humor intel·ligent i no l'has pillat. O sigui que si no l'entenem tenim un problema. Bé, podem començar per aquest llibre, per Si tu me dices Gen, lo dejo todo, per anar-nos introduint allò amb calma a casa nostra, anar llegint i anar aprenent totes aquestes coses que ens voleu explicar. Quan ja estiguem una miqueta més entrenats, podem anar també al Teatre Neu. Podeu venir sense entrenament també, Ho dic per allò de ja si anem preparats segur que riem i no quedem malament, no? Exactament. Bé, si més no, ja sigui amb aquest llibre, ja sigui al Teatre Neu, podem conèixer coses, podem aprendre coses i fer-ho alhora amb sentit de l'humor. I us esperem i sou benvinguts. Xavi, jo vull explicar-te que ara anirem cap a l'altra banda del plató perquè avui és dilluns i amb nosaltres és en Lluïsme, ja el coneixeu, és el nostre científic que cada setmana ens porta experiments domèstics, ens parla també de meteorologia. Jo crec que, Lluïsme, tens bastant el perfil, eh? Vols dir? De científic.